Anna, bona nit. Hola, bona nit. Aquests són els teus. Sí, Ets directora de l'Institut a la Plana de Vic. És molt interessant la diferent mostra que hem agafat i que hem ensenyat avui, perquè veiem que la integració lingüística és un èxit, que la immigració en si mateixa no és un problema pel català. El que passa és que sí que influeix molt allà on cau la persona, enteneu-me, allà on arriba la persona, on s'estableix, i també la feina que feu. Això també s'ha de dir, no? Molt destacable. Sí, sí. Bé, el fet aquest que s'homina en català ja té molt a dir. Però és això, treballem diàriament per mantenir aquesta normalitat lingüística. I val a dir això, que aquesta suposada bombolla usonenca també s'està tensionant, perquè mentre les arribades van ser de persones vingudes de llengües molt llunyanes, dels amazics, àrabs, subsaharians, llavors hindús o pakistanesos, el que fos, es va mantenir aquest català. En canvi, de 2 cursos ençà, amb l'arribada de famílies provinents de Centre i Sud-amèrica, aquí és quan comencem a veure les orelles al llop, d'acord? Perquè, és a dir, són persones que d'entrada ja es fan entendre i llavors hi ha aquest caràcter català que també hi ha aquesta tendència a passar-se al castellà amb molta facilitat, no? I això s'ha de cuidar. Teniu matrícula viva, que això és que us van arribant alumnes al llarg de l'any. Jo no sé si tenim la xifra de quants nanos han arribat a les escoles de Vic de setembre a dia d'avui. Mira, a dia d'avui no, però fa una setmana eren més de 250 alumnes que van d'I3, infantil 3, fins a quart d'ESO. Però el curs passat van arribar als 404 i això és un centre sencer. Per tant, aquestes dades les hem de tenir molt en compte. És això, no?, que deies, aquest punt d'atenció a l'hora de... Hi ha una cosa que també m'ha cridat molt l'atenció el dia que vam anar a Vic a conèixer els vostres alumnes, i és que tot i aquest entorn i aquesta bombolla, diríem, catalanoparlant, quan els hi demanes pel futur, el projecten en castellà. I a mi em fa la sensació que és perquè veuen el món o l'observen a través de les xarxes socials, i allà hi troben, segons el que ens van explicar, fonamentalment castellà i anglès. Sí, aquesta dada a mi m'ha sorprès, però és evident que el que troben a les xarxes hi predomina el castellà i l'anglès. Per això aquí, des dels centres, nosaltres continuarem treballant, ja sabem la feina que hem de fer, però necessitem la col·laboració del que passa fora les aules, el que passa al carrer, la vida diària, que és el que ha anat sortint al llarg de tota la nit, perquè això en els comerços, als bars, on sigui, i ho deien els nanos mateix, els veuen uns trets físics determinats i se'ls adrecen en català, en castellà, quan ells han estat escolaritzats aquí i ja veieu quin català parlen. I llavors a mi em sap greu quan es queixen a l'aula, és que a mi em parlen en castellà. I dius, i què hem de fer aquí? Saps? Avui hem vist clarament, no?,